Bona tarda a tots, benvinguts a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, amb aquesta nostra sala que podem lluir més, a Prat de la Riba, i benvinguts a aquest acte amb el qual s'atorgaran els premis a la Societat Catalana de Química amb diverses modalitats, recerca, educació i divulgació, corresponents enguany. En primer terme, vull agrair molt la vostra assistència. Hem passat unes èpoques, aquí amb els actes que anem fent, que primer per raons pandèmiques i després per tornar a la vida normal que costava, doncs hi havia a vegades molta més assistència telemàtica, pel qual no els veus quasi bé, ni que no aquí, que veig que això fa molt més caliu. Per tant, un agraïment especial a part de tota la casa. També especial a la Junta de la Societat, i el seu president per haver-me convidat a estar aquí a l'acte, el qual em fa molta il·lusió perquè no és explicar batalletes, però del 2002 al 2008 em tocava estar aquí. El president vaig ser jo. I és clar, sempre ho dic, que a desgrat de tots els actes que tot honoren i que em fa gràcia ser, els actes de la Societat Catalana de Química, doncs és com aquella, és la meva. I com és la meva, hi tinc sempre una estimació especial. I també, en aquest sentit, amb això acabaré, doncs, felicitar, en general, felicitar-nos a tots els que en som socis, però felicitar per totes aquestes iniciatives que ha tingut l'actual Junta, amb la qual és indiscutible que s'ha convertit en una de les filials de la nostra casa, del nostre institut, més actives, amb iniciatives més originals, que costen feina, és a dir, que no són fàcils ni senzilles d'organitzar i de portar a terme, però que van cristal·litzant en realitats com la que va començar l'any passat amb aquests premis i la que ha tingut continuació enguany amb els que ara s'atorgaran. És a dir, doncs, de veritat, tots els membres de la Junta, els que tinc aquí a dreta i a esquerra, però si hi ha algun també amagat per aquí al públic, doncs moltíssimes felicitats i només un desig, ànims, i seguiu endavant i tireu, i tireu, i tireu, i seguid endavant, que la vostra tasca és molt positiva per la química i pel país, pel nostre país, que és indiscutible el lloc que la química ha ocupat i ocupa encara. I bé, sense allargar-me més, li cedeixo la paraula al president de la Societat Catalana de Química, Gregori Ujarque. Molt bé, moltes gràcies, Àngel, per vindre aquí avui a presidir l'acte en nom de l'IEC. I jo, bueno, vull aprofitar per dir d'entrada que estem molt contents, no?, de poder organitzar aquest segon acte ja, si l'any passat va ser el primer i anem pel segon, lo qual, bueno, comencem a fer camí, no? Això el que vol dir és que comencem a fer camí amb això. I jo aprofitar aquests 5 minutets inicials per donar-vos una mica 3 pinzellades de què és i què fem a la Societat Catalana, perquè entenc que alguns de vosaltres sí que ho sabeu, però n'hi haurà molts de vosaltres que no, llavors crec que és una bona oportunitat. Llavors dir-vos, bueno, d'entrada que la societat ja té més de 90 anys, o sigui, per tant no és una cosa nova, va començar de la mà dels matemàtics i dels biòlegs, o sigui, a l'any 31, i després, bueno, després de molts problemes i de més en l'època negra que hem viscut aquí, en aquest estat, doncs des del 87 es van separar i es va constituir la Societat Catalana tal qual la coneguem avui i evidentment hem anat evolucionant. Dir que en l'actualitat ja som més de 800 socis, amb els quals estem molt contents. Crec que tenim marge de millora, però bueno, tot i així hem anat pujant darrerament i estem molt contents del nombre de socis que estem. I us animo a visitar la nostra web, squ.iec.cat, on tenim tota la informació actualitzada. La vam renovar tot just després de l'estiu. O sigui, bueno, ara ja aquest any ja es pot dir que ja la tenim consolidada. I us animo a que visiteu la web, que és on tenim tota la informació, o que ens seguiu a Twitter, vale? @squ_iec, que allí és on estareu informats més immediatament de totes les activitats que es fan. Llavors, bueno, dit això,
L'objectiu de la societat està en diversos àmbits, vale? És a dir, estaria dins de la indústria, el món de la recerca, el món de l'educació. I llavors intentem des de la societat impulsar activitats diverses en cada un d'aquests àmbits. Dic que, per exemple, el mes passat va tenir lloc la reunió de creació de la secció jove de la secció catalana, amb la qual hi volem donar l'impuls també, a part dels àmbits que estava dient, a la secció jove, que implica la gent més jove, perquè seran els que han d'agafar el relleu dels que estem aquí d'aquí 4 dies. Llavors, és la manera d'involucrar-los ja des d'un bon començament. També dic que la Societat Catalana de Química pertany a l'EUQEMS, que és l'Associació d'Associacions Europea. Vale? I pel fet de ser soci de la Societat Catalana, ets directament soci de l'EUQEMS, que això és una cosa que la gent normalment no té present, però que és així. És a dir, el fet de ser soci de la Societat Catalana directament implica que ets soci de la Societat Europea. Llavors, el que us deia, dins dels àmbits que intenta potenciar la societat i el part de la banda industrial, que potser és la que haurem d'intentar amb el temps reforçar una mica més, costa una mica més. Tenim acords amb Expoquímia i Fira de Barcelona i estem involucrats amb Expoquímia, però bueno, crec que hem d'intentar fer més coses. De fet, dins de l'àmbit de la divulgació, evidentment un dels premis estan dedicats a la divulgació, però fem coses directament des de la societat, editar la taula periòdica, per exemple, o el volum dels clàssics de la química, que són traduccions de textos clàssics de la química, que ara recentment s'ha editat un dedicat a l'Stanislau Canizzaro. Vale? És a dir, us aconsello que els mireu, perquè aquests són volums que, evidentment, pels químics estan molt bé, però si l'objectiu va més enllà dels químics, no? Perquè és una explicació amena de la contribució i una traducció, una explicació amena de la contribució que han fet grans científics químics en aquest cas. O dins de la divulgació també hem participat en l'exposició de molècules que ens han canviat la vida, que és una exposició que va estar aquí al pati de l'IEC durant del novembre a l'abril, em sembla. Sí, l'Àngel hi va participar activament en la creació i després vam fer xerrades i tal. I nosaltres de la societat vam organitzar un parell de concursos associats a l'exposició que han tingut molt d'èxit. Sí, un concurs de vídeos i un altre a Twitter i ja us asseguro que molt d'èxit, ens van presentar molts vídeos molt bons i de fet el dia 1 de juny es van donar els premis i bueno, crec que la gent que va participar va acabar prou contenta. Després hi ha l'àmbit de docència, educació, principalment de secundària, que és un àmbit molt potent dins de la societat. Llavors és un àmbit molt potent i aquí, evidentment, un dels premis, quan vam crear els premis, volíem també reforçar això. I el d'excel·lència educativa està pensat principalment per professorat de secundària. Malauradament, aquest any no s'ha presentat ningú. Sent un àmbit molt potent dins de la societat i que hi ha molta gent que es fan moltes activitats perquè es fan debats, jornades, tenim una revista que és la revista de referència en educació, que és l'EduQ, etc. Malauradament, cap professor de secundària s'ha presentat. Jo crec que també aquí pot ser una mica d'autocrítica, és que no hem sabut arribar. Però bueno, aprofito perquè si algú teniu algun conegut que creieu que ha tingut una trajectòria important en l'educació secundària, animeu-lo o animeu-la a que es presenti, perquè és una llàstima que l'haguem de declarar desert. I després, dins de l'àmbit de la recerca, que també és un àmbit molt important, també es fan diverses activitats, tenim la revista científica de la Societat Catalana, es fa una de les activitats estrella, que és la trobada de joves, que es fa cada 2 anys i que va tenir l'última lloc a Girona, a General Girona, i també va ser un èxit perquè vam tornar a la presencialitat. Bueno, de fet, és l'única activitat que crec que no s'ha parat, perquè com que és bianual, la primera va agafar el 2020, al gener, que ens van tancar al març, i aquesta ha sigut el 2022, per tant, afortunadament hem pogut no s'ha hagut de suspendre ni fer-la virtual, sinó que ha pogut ser presencial, i asseguro que tothom estava molt content de poder-la fer presencial a Girona. Ja us avanço que dins de l'àmbit de la recerca estem intentant des de la Junta muntar reunions amb àmbits temàtics que estiguin lligats també a l'UQEMS, i segurament de cara al febrer de l'any que ve hi haurà
dos reunions d'àmbits temàtics, un dins del camp de l'orgànica, inorgànica, organometàl·lica, i un altre més lligat a la química teòrica i computacional. Ja rebreu notícies perquè ara s'està gestant, vale? Però bueno, ja anuncio que com que s'està gestant i tenim la intenció de fer-la, doncs ja anuncio que estigueu, els que estigueu lligats amb aquests àmbits, que estigueu a la UAI, que en algun moment rebreu informació. I bueno, ja poca cosa més, dir que l'any passat vam crear aquests premis, la societat ja en donava de premis, de treballs de recerca batxillerat, de grau universitari, el Premi Antoni Martí Franquès, etc. Però vam considerar que s'havien de crear uns premis, que la societat científica com a tal havia de crear uns premis per posar en valor justament aquests àmbits, no? O sigui, un és l'educació, no? La docència, com he dit abans, dins del món de la secundària. Ja tenim pensats d'ampliar-ho a més, però d'entrada s'ha de començar a poc i després ja anirem ampliant, no? El que us he dit de secundària, que malauradament aquest any no m'ha aconseguit que es presentés ningú. Llavors hi ha l'àmbit de innovació educativa, que això sí que, bueno, aquest any ja una persona premiada, perquè és, no, és més aviat una activitat, no, que sigui de rellevància, no, i que millori l'educació. I, evidentment, de divulgació, que és un altre aspecte importantíssim, per tant, també vam considerar oportú crear el de divulgació i el de recerca, perquè una societat científica necessita els premis de recerca, que és el que es van crear també dins d'aquests. Ja, per acabar, comentar-vos que tots els premiats han fet un vídeo curtet d'uns 5 minuts, no? 5-6 minutets, on expliquen, no, les seves aportacions, no, dins del seu àmbit, i que estaran penjats a la web i que els podreu consultar, perquè així serà de la seva pròpia veu explicat quins són els seus mèrits, no, o què creuen ells, que si els hi ha valorat i quins són els seus mèrits. Amb això ja acabar agraint d'entrada als membres de la Junta que s'han involucrat en crear tot això, que com molt bé ha dit l'Àngel, sembla que no, però hi ha un gran esforç al darrere i la Junta, tots els membres s'han implicat moltíssim, per tant, molt agraïts a tots. Els jurats que han intervingut als premis, vull dir, aquí a la taula tenim els presidents dels dos jurats, no? Els de recerca i l'altre el de docència i divulgació, que ara també diran unes paraules, i els premiats també per enviar-nos els vídeos i fer cas de tots els que els hem demanat, o sigui, també moltes gràcies. O sigui, el secretari de l'IEC per estar aquí presidint l'acte, a tots vosaltres per vindre, i d'ara passo la paraula a la Rosa Maria, la vicepresidenta de la societat. Moltes gràcies, Gregori, per les teves paraules també. Bé, en aquesta segona edició dels premis s'ha reafirmat l'elevat nivell dels candidats en els diferents premis, tal com ja vam observar l'any passat, fet que ha dificultat la tasca dels jurats. És per això que animem també els candidats que no han assolit el premi enguany a presentar-se en properes edicions, ja que els mèrits aportats són més que suficients per assolir-lo. També voldríem aprofitar aquest acte per animar totes les dones amb mèrits més que suficients a presentar-s'hi, ja que enguany el nombre de candidates no reflecteix la proporció de potencials candidats. Des de la Societat Catalana de Química voldríem fer un agraïment als membres dels jurats d'aquesta segona edició i molt especialment a aquells membres que han format part del jurat en les dues edicions. El jurat dels Premis d'Innovació Educativa i Activitat Divulgadora ha estat format per professors de reconegut prestigi en l'àmbit de l'educació, com el doctor Jordi Quadros, professor de l'IQS, a la meva esquerra, i el tresorer de la Societat Catalana de Química en qualitat de president, la doctora Montserrat Tortosa, catedràtica de Física i Química de l'Institut Sabadell, la doctora Amparo Vilches, catedràtica honorària de Didàctica de les Ciències Experimentals i Socials a la Universitat de València, la senyora Maria Luisa Salgado, catedràtica de Física i Química de l'INSS El Cairat d'Esparreguera i guanyadora de l'edició anterior. Exacte, la doctora, perdoneu, Montserrat Heras, professora de la Universitat de Girona i secretària de la Societat Catalana de Química en qualitat de secretària del jurat. A tots ells, des de la Societat
Oi, perdoneu, sí. I el Claudi Mans, disculpeu, i el professor Claudi Mans, catedràtic emèrit d'Enginyeria Química de la Universitat de Barcelona, que va ser el guanyador, precisament el guanyador del Premi de l'Activitat Divulgadora de l'edició anterior. I com deia, la doctora Montse Rateres, professora de la Universitat de Girona i secretària de la Societat Catalana de Química en qualitat de secretària del jurat. Tots ells, des de la Societat Catalana de Química, els volem reiterar el nostre agraïment per la tasca duta a terme. Pel que fa als premis de recerca, el jurat ha estat format per professors de reconegut prestigi internacional, com professor Odile Einstein, de la Universitat de Montpellier, la professora Lutgarda Buidens, no sé si ho dic molt bé, però de la Radboud University de Nijmegen, als Països Baixos, el professor Edwin Constable, de la Universitat de Basel, a Suïssa, el professor Jaume Baciana, de l'Institut de Ciències dels Materials del CSIC de Barcelona i guanyador de la primera edició del Premi d'Excel·lència Científica l'any passat, i en nom de la Societat Catalana de Química, jo mateixa com a presidenta, i la doctora Montserrat Heras com a secretària del jurat. També tots ells, com he comentat, moltes gràcies des de la Societat Catalana de Química per la dedicació i rigor a l'hora d'escollir els candidats. Fets els agraïments, procedim al lliurament dels premis i passo la paraula a la doctora Montserrat Heras, que lliurarà els premis al talent científic emergent. Bona tarda. El Premi al Talent Químic Emergent de la Societat Catalana de Química, ja en la seva segona edició, té com a objectiu distingir la trajectòria científica i la capacitat de lideratge de dos joves investigadors o investigadores en l'àmbit de la química. La decisió de la comissió avaluadora, com bé ha dit la professora Rosa Maria, no va ser gens senzilla per l'elevada qualitat de les candidatures presentades. Finalment, es va arribar al consens de concedir els dos premis al talent químic emergent al doctor Pablo Gago Ferrero i al doctor Max García Melchor. Us presento primer el doctor Pablo Gago, perquè el tenim aquí a la sala. El doctor Pablo Gago es va llicenciar en química l'any 2008 a la Universitat Autònoma de Barcelona, va realitzar la tesi doctoral a l'Institut de Diagnòstic Ambiental i Estudis de l'Aigua del CSIC, sota la supervisió del doctor Damià Barceló i la doctora Sílvia Díaz. L'any 2013, després d'obtenir el títol de doctor, va realitzar una estada postdoctoral a la Universitat d'Atenes, on va començar a desenvolupar metodologies basades en la integració de l'espectrometria de masses d'alta resolució per l'anàlisi d'aigües. El 2016 es va traslladar a Suècia, a la Universitat de Ciències Agràries, on va iniciar una línia de recerca basada en la identificació de poluents químics en aigües. Durant els dos anys d'estada a Suècia va dirigir ja dos treballs de màsters i una tesi doctoral. El 2018 va retornar a Catalunya a l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, l'ICRA, gràcies al finançament dels prestigiosos programes Marie Curie, Beatrius de Pinós i la Caixa Junior Leader Retaining. El 2020 va aconseguir establir el seu propi grup de recerca a l'Institut de Diagnòstic Ambiental i Estudis de l'Aigua, gràcies al programa Ramon y Cajal. Actualment és l'investigador principal de tres projectes nacionals i un d'internacional, dirigeix dos tesis doctorals, dos treballs de màster i un estudiant de doctorat. Ja ha publicat més de 55 articles en revistes científiques d'elevat índex d'impacte. La qualitat de la seva recerca ha estat reconeguda amb el prestigiós premi per joves investigadors James J. Morgan de la Societat Americana de Química en la convocatòria 2021 i també amb un dels premis de recerca científica en reptes urbans a la ciutat de Barcelona de l'Ajuntament de Barcelona en la convocatòria 2020. La comissió avaluadora va valorar molt positivament que el doctor Pablo Gago hagi aconseguit totes aquestes fites en menys de 10 anys de carrera. Recordem que el títol de doctor el va obtenir el 2013. Pel vostre gran potencial com a jove investigador emergent, avui, Pablo, us lliurem un dels premis al talent químic emergent de la Societat Catalana de Química del 2022.
Bueno, és un gran honor i una gran alegria rebre aquest premi. Els investigadors fem una tasca que requereix grans dosis de passió, t'ha d'agradar el que fas, has de tenir ganes de descobrir. Li dediquem molt de temps, li dediquem molta energia i ho continuaríem fent igualment, però reconeixements com aquests són una empenta molt forta, no? Perseguir intentant fer-ho millor. I més, si aquests reconeixements venen de casa i d'una institució com la Societat Catalana de Química, que està format per gent, bueno, per químics, que entenen realment el que fem. En la ciència són joves durant un investigador jove durant un període bastant llarg de temps. Jo vaig començar a treballar en recerca a temps complet allà pel 2009. O sigui, són ja uns 13 anys i crec que encara em queda de ser un investigador jove. I bueno, ja tinc molta gent o moltes institucions que han contribuït i que he d'agrair per poder optar a un reconeixement com aquest. Jo vaig estudiar a la Universitat Autònoma i també a la Universitat de Barcelona i bueno, estic molt agraït a la formació que hem tingut. Això també ho veus quan surts fora i veus que la gent que hem estat a institucions a les que coneixo, no? Les institucions catalanes, doncs, té una formació, té una base sòlida, la gent de fora també se li reconeix. Bueno, he tingut sort de poder tenir aquesta formació. Després, durant la meva època de doctorat, agraïa als meus supervisors, el doctor Demi Barceló, la doctora Sílvia Díaz Cruz, jo vaig acabar el doctorat amb una base molt bona de química analítica, però també vaig tenir l'oportunitat de veure la ciència des de diferents perspectives i també de sortir amb un currículum potent, que això és important perquè t'obre moltes portes i això no només depèn de l'estudiant, això també depèn dels supervisors. Per això he d'estar agraït. Després les coses són més senzilles. Jo vaig acabar la tesi el 2013, com abans ha comentat la Montserrat, i una setmana després ja estava a Atenes. Vaig anar de postdoc i va ser un xoc, era un context difícil, d'alguna manera, perquè era enmig de la crisi, literalment havies de portar el teu paper de casa per anar al lavabo, era una falta de recursos bastant forta, però va ocórrer que van ser dels millors anys de la meva vida i també científicament. Estic molt profundament agraït al doctor Nicolás Tomaidis, potser algun de vosaltres el coneixeu, és un dels meus, considero un dels meus mentors principals. I allà vas descobrir que estan en un lloc, en una habitació petita, molts pocs recursos, això sí, tenien un instrument d'espectrometria de masses nou, fent-se les preguntes adequades, també treballant amb gent que té talent, doncs es pot fer recerca al més alt nivell. I jo he viscut després, també des de fora, com un grup petit, ha crescut fins a ser una referència europea. Això va ser un gran aprenentatge, el que estic molt agraït. També estic agraït a la Universitat d'Uppsala, on vaig veure una mica l'altra cara, no? Vaig tastar una mica l'abundància, però era un lloc molt bo per fer recerca, on respectaven a la gent jove en el sentit de donar oportunitats, et deixaven fer, et deixaven construir la teva línia, et donaven projectes. Va ser una època molt bona. Veure la recerca d'un punt de vista potser menys mediterrani, el que jo estava acostumat, no? Però amb molts, molts punts forts. I, evidentment, vull agrair també a les institucions catalanes que he estat després, a l'Institut Català d'Estudis de l'Aigua, a l'ICRA, on vaig estar 3 anys, rodejat d'excel·lents científics, i a l'IDAEA, on estic actualment, al CSIC, on tinc pensat establir-me i és un luxe poder estar allà rodejat de molts dels millors científics en el camp de la química ambiental a nivell europeu i alguns que són una referència mundial. I finalment també vull agrair a la meva família que està aquí acompanyant-me, que sempre ha fet que les coses siguin més fàcils i que puguis arribar a optar aquests cops, però si la vida és més fàcil, si t'ho posen tot fàcil i tens carinyo, doncs, bueno, doncs tot és més bonic. I bueno, vull agrair a tots vosaltres per estar aquí i al jurat, a la Junta, per concedir-me aquest premi. Moltes gràcies. Bé, ara seria el torn d'en Marc García Melchor, que no el tenim, Max, perdó. Max. No sé si el... Sí, sí, sí que el tenim, sí. No es veu. Sí, un segon. Jo he parlat amb ell.
Vale, vale. Yes, yes. Vale, vale, ja el veig. D'acord. Us presento Max García Melchor. Ell és un jove investigador graduat en química per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 2006. A la mateixa universitat va cursar el màster en química teòrica i computacional i el doctorat que va defensar l'any 2012. Per la seva tesi doctoral sobre l'estudi teòric de les reaccions d'acoplament creuat carbònic-carboni catalitzades en pal·ladi, li va ser concedit el Premi Extraordinari de Doctorat. Tot seguit va realitzar una estada postdoctoral de 2 anys a l'Institut Català d'Investigació en Química, l'ICIC, en el grup de recerca de la professora Núria López. El 2014, gràcies a una beca Beatriu de Pinós, va realitzar una nova estada postdoctoral a la Universitat de Stanford, als Estats Units, en el grup de recerca del professor Jean Knox. Durant aquests anys va aprofundir en l'estudi teòric tant de la catàlisi homogènia com heterogènia. D'ençà de l'any 2013 és professor Trinity College de Dublín, a Irlanda, des d'on ha consolidat el seu grup de recerca en catàlisi computacional i materials energètics, i on actualment hi supervisa 5 tesis doctorals. Els números del doctor García Melchor impressionen. Ha publicat 54 articles en revistes prestigioses, com ara Science, Nature, Communication, per citar-ne algunes. També ha publicat un llibre i 2 capítols de llibre. I ha estat l'investigador principal de nombrosos projectes competitius. La seva feina ha estat reconeguda en diferents premis, com el Premi Roger Parsons, concedit pel grup d'electroquímica de la Royal Society of Chemistry en la seva edició del 2021, o el premi al millor jove investigador de la Divisió de Química Organometàlica de la Real Societat Espanyola de Química en la convocatòria 2020. La comissió avaluadora ha valorat molt positivament la projecció i l'impacte internacional de la recerca del doctor Max García Melchor. Per la qualitat i els vostres mèrits, que de ben segur continuaran augmentant, avui us lliurem una mica en la distància el Premi al Talent Químic Emergent 2022 de la Societat Catalana de Química. Val? Seria aquest. Això seria el diploma. Sí? Va, i la teva placa. La teva placa. Gràcies, Montserrat. Ja te la farem arribar. No? Endavant. Bé, en principi, moltíssimes gràcies, Montserrat. I en primer lloc, volia agrair a la Societat Catalana de Química i al jurat d'aquests premis pel reconeixement. La veritat és que sempre és d'agrair, com ha dit el Pablo anteriorment, és d'agrair que el que fas i tot el temps que invertim en fer recerca, doncs, és reconegut, especialment potser en el meu cas, que porto més de 8 anys a l'estranger fent recerca, doncs és sempre d'agrair que els de casa valoren la feina que fem. I bé, també volia dir que avui em veieu a mi en aquesta pantalla, m'hagués agradat moltíssim estar amb tots vosaltres avui. I també volia dir que al final del dia tota la feina que fem no és mèrit meu, és mèrit d'un treball d'equip on han contribuït moltíssima gent, tant col·laboradors experimentals com teòrics, però volia fer especial menció als meus directors de tesi, no? on va tot començar, primer per introduir-me en el món de la recerca, per ensenyar-me molts valors que estic molt orgullós d'encara seguir i de tenir i d'intentar inculcar els meus membres del grup. I a tots els supervisors que he tingut, mentors, durant els meus anys d'investigació, tant a la tesi com a les estades postdoctorals, a l'Institut d'Investigació Química, a la Universitat de Stanford, han estat de gran ajuda. I bé, el meu grup de recerca, la veritat és que no em cansaré de dir que em sento un dels més afortunats, no només perquè són excel·lents científics, són gent super intel·ligent, super treballadora, però el que valoro més potser és la seva personalitat, que són gent molt humil, que és un plaer cada dia anar a l'oficina i treballar amb ells i discutir de recerca.
I bé, al final és ell, són ells els que treuen tota la recerca endavant, així que crec que s'ha de donar crèdit a tot el mèrit que tenen ells, no? I bé, també volia agrair a la meva família, com ha dit el Pablo abans, també m'agradaria recalcar una miqueta, no?, que és una feina bastant, trobo jo, vocacional. Al final del dia invertim moltíssimes hores, viatgem per atendre conferències i ells d'alguna manera ho pateixen a casa i sempre doncs, ajuda moltíssim, no? O sigui, quan arribes a casa t'apoyen i tens aquesta mostra de carinyo, doncs sempre és d'agrair. I bé, finalment, la meva família, ma mare i també la meva dona i la meva filla, com he dit, per tot el suport, per encoratjar-me sempre a perseguir els meus somnis i intentar seguir fent el que m'agrada i seguir amb la passió que tinc per la química i la recerca, que ja em ve, com he dit, des dels meus supervisors de tesi, que em van ensenyar moltíssim i els que estic molt agraït, que encara estic en contacte i que sempre estan allà, sé que estan allà quan els necessito. Moltíssimes gràcies a tots, gràcies a la Junta de la Societat Catalana de Química un altre cop i a tots vosaltres per la vostra atenció. Procedia a lliurar el Premi de la Societat Catalana de Química a l'activitat divulgadora 2022. Bueno, aquest premi, essencialment, el que busca és reconèixer l'activitat de comunicació de la química envers la societat, és a dir, anar més enllà de l'escola, anar més enllà de la recerca, sinó reconèixer el treball d'aquells químics, aquelles persones que doncs, fan aquesta tasca que tant costa de comunicar el que fem els químics doncs, en el nostre dia a dia, una tasca que molt sovint queda molt amagada i que costa molt de comunicar bé. Doncs, com ja hem comentat, doncs, després de la deliberació del jurat, el jurat ha decidit doncs, concedir aquest premi al doctor Jordi Díaz Marcos, que us presento abans de demanar-li que pugi per la recollida del guardó. Bueno, doncs el doctor Jordi Díaz Marcos és llicenciat i doctor en química, és llicenciat el 1999, doctor el 2004 a la Universitat de Barcelona. La majoria que vem aquí els nostres estudis, ell no, és enginyer superior de materials, màster de biotecnologia molecular i un postgrau de comunicació científica. I no sé si acabaràs afegint alguna cosa més, perquè són coses que passen de tant en tant, no? La seva feina és de coordinació d'una unitat tècnica, o sigui, de la unitat de tècniques nanomètriques, dintre dels centres científics i tecnològics de la Universitat de Barcelona. I això és una de les coses que probablement el tribunal va tenir en compte a l'hora de reconèixer aquest treball, no? El treball de divulgació del Jordi va més enllà de la seva feina. I una cosa de les que vam apreciar és que, i després us diré alguna de les coses que fa, o que ha fet, perquè l'expressió en anglès és molt clara, però no la diré en anglès, però és d'aquelles que imagineu-vos alguna cosa de divulgació, l'ha feta. Aproximadament. Doncs una de les coses que vam valorar especialment dintre de les converses del jurat és que destil·la vocació, destil·la passió en tot el treball que ha fet a nivell de divulgació de la química, tot el treball que fa. En aquest àmbit, doncs, dir-vos que coordina, bueno, diu que coordina, però per altres bandes va ajudar a crear la unitat de divulgació i comunicació nanodivulga de la UB, ha estat implicat en moltíssims projectes en l'àmbit de la divulgació, especialment en l'àmbit de la nanotecnologia, ha escrit llibres, ha participat en la creació d'obres de teatre, webs i recursos, projectes diversos en l'àmbit digital,
que us deia, vull dir, intentar llistar el que ha fet el doctor Díaz Marcos seria increïble. Impossible relatar més, simplement tot el conjunt del treball que ha fet, la passió que deia abans, la vocació que destila, la capacitat de xarxa, de treball amb moltíssima gent, són les coses que han fet que el jurat hagi resolt, doncs, premiar o atorgar aquest Premi de la Societat Catalana de Química a l'Activitat Divulgadora 2022 al doctor Jordi Díaz Marcos. És mal que porto un paper perquè m'he quedat sense paraules, així que ja està bé. Bé, abans de començar, agrair a la Junta i al Tribunal haver-me escollit, sobretot per continuar el premi que va guanyar tot un mestre, com és el Claudi Mans, que ja m'ha dit que avui malauradament no podia venir. És una llàstima, però és un enorme honor seguir o ser el segon d'aquest premi. Bé, jo al vídeo que podeu veure, menys mal que no l'han posat perquè ja veureu que és una mica gamberro, ja explico tota la tasca que he fet a nivell de divulgació i de més, i avui vinc una mica més reivindicatiu, però no patiu, que no vindran les forces de l'ordre a fer-nos fora. Res a la vida és per a ser temut, és per a ser comprès. Ara és el moment d'entendre més, de manera que puguem temar menys. Aquestes paraules són de Marie Curie i són les que voldria començar, perquè no hi ha millor manera de parlar de la importància de la divulgació i la culturització científica, sobretot en aquests temps. Des que vaig començar de manera intensa a divulgar, una de les principals motivacions que m'han portat fins aquí és la de poder mostrar la bellesa de la ciència, la bellesa de la química, la bellesa del món invisible. En particular, moltes de les coses que he fet s'han centrat a la nanociència, disciplina que em fascina. I, com deia tot un referent com Severo Ochoa, la ciència sempre val la pena, perquè els seus descobriments, tard o d'hora, sempre s'apliquen, com a la nanociència. Voldria tornar a agrair a la Societat Catalana de Química, ja no només per haver-me escollit, sinó per tenir aquest premi, perquè són premis importantíssims per reconèixer la tasca divulgadora, que moltes vegades no està reconeguda i que és importantíssima, com després veureu. No ens hem d'oblidar que un comunicador, una comunicadora, és l'encarregat de transformar el llenguatge tècnic de la ciència en comprensible per tots els públics. Hem de construir ponts de coneixement per traduir la ciència de la forma més precisa i senzilla possible. De què serveix investigar si no es comparteixen les troballes, si no es donen a conèixer? Comunicar la ciència va més enllà d'exposar metòdicament els resultats de les recerques. Cal comunicar al món acadèmic i a la població en general tot el que es fa, però s'ha de fer d'una forma adequada, amb un llenguatge que sigui comprensible i amb uns canals adequats. Perquè divulgar entre la població general és tan important com compartir les dades entre els col·legues investigadors. Si la població coneix, per exemple, els avanços de la química en el món dels aliments, per exemple, identificarà les àrees en les quals pot millorar la seva qualitat de vida de manera més eficaç. Encara que per això cal presentar la recerca d'una manera atractiva. Continuem amb els agraïments. Gràcies també a tots els que m'han acompanyat en aquest camí de la comunicació científica, especialment a la meva família, algun dels quals m'acompanyen avui, per tot el temps que m'han cedit, com abans deien els dos investigadors joves, que la família li robes temps per poder fer tot el que t'apassiona. Jo especialment també voldria agrair als dos fills que tinc perquè són una font absoluta d'inspiració. Agraeixo als companys de feina, alguns que m'acompanyen avui,
I també alguns col·legues que m'han anat acompanyant en aquest, o algunes col·legues que m'han anat acompanyant en aquest camí tan meravellós. I és que mirant enrere, com deia Sir Isaac Newton, em sembla haver estat només un nen jugant a la vora de la mar, divertint-me i buscant una pedra més llisa o una petxina més bonica del normal, mentre el gran oceà de la veritat era davant els meus ulls, en tot per descobrir. Voldria aprofitar aquest moment també per reivindicar el paper de l'ensenyament i la importància de donar suport a tota la comunitat que l'envolta, des de petits a grans, des d'alumnes a professorat i a tot l'equip directiu. El cervell no és un got per omplir, sinó una llum per encendre. Des d'universitats, entitats i centres de recerca, tenim l'obligació de transmetre el coneixement obtingut a la societat i en especial als petits i petites, els ciutadans del futur. Però no només per afavorir el coneixement, les vocacions i el llenguatge científic, sinó per retornar a la societat el que ens aporta, els seus impostos, la seva aposta per nosaltres i sobretot perquè no perdi la confiança en el que fem i agafin l'aigua i no agafin l'aigua d'altres fonts plenes de notícies falses. No ens hem d'oblidar que la ciència és el gran antídot contra el verí de la desinformació. Per últim, voldria orientar-me a la química, que avui és un dia especial per la química aquí a la societat catalana. Etiquetes sense sentit com sense químics es veuen en productes a les botigues d'aliments sants. A ningú sembla importar-li. Per què l'additiu sintètic E300 és considerat dolent mentre la vitamina C que li afegim al suc de taronja és bona, a pesar de que són la mateixa cosa? La química és fascinant i està a tot arreu. Per què ens espanta o algú fa que ens espanti tant? La química ofereix una de les coses més fascinants que ens ha portat la ciència, la taula periòdica. Pensar que tenim els ingredients per a construir el menú que vulguem és simplement meravellós. Hem de reivindicar-la i lluitar per contra els xerraires que alimenten la quimiofòbia. La física, des del més petit amb el col·lisionador al capdavant, al més gran, l'univers, s'ha venut sempre molt bé. La biologia també. Nosaltres també hem tingut estrelles com el Walter White que l'han venut, però potser no és el millor model per a vendre les bondats de la química. Nosaltres ho hem de fer. Hem de reivindicar la importància de la química en les nostres vides, en el nostre dia a dia, en la cuina, en els analgèsics, a la roba, en tot. És un deure de tots els químics i químiques reivindicar-la. Com? Aquesta és una molt bona pregunta, però per mi la resposta és a l'escola. La química ens ofereix una cosa meravellosa, el seu poder en el laboratori, el seu joc de colors, les seves reaccions químiques. La química pot deixar els nens bocabadats i si despertes un sentiment, ja els tens. La teva audiència és conquerida. Així que, per a concloure, animo a tots i totes a reivindicar la importància del poder de la química. Us animo a divulgar-la, a comunicar-la, a mostrar tot el seu potencial, perquè si no ho fem nosaltres, algú no adequat ho farà. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi, per aquest discurs de reivindicació molt encertat, que hem d'aprendre de model. A continuació, procedim a lliurar el Premi d'Innovació Educativa i que ha estat otorgat a la doctora Anna Rigol, professora de Química Analítica de la Universitat de Barcelona, en reconeixement a la tasca duta en terme d'innovació docent. En la concessió del Premi, el jurat ha tingut en compte la seva iniciativa i participació en projectes d'innovació de docència universitària, una tasca que a nivell universitari queda molt sovint a segon terme. I és per això que cal donar valor al professorat que, com l'Anna, a més de les tasques de docència, de gestió i de recerca desenvolupades de manera excel·lent, té una dedicació especial a la millora de la docència, introducció de noves metodologies docents, desenvolupament de nous recursos materials i audiovisuals, etc. I aquestes tasques són molt rellevants en el currículum de l'Anna, destacant la introducció a la docència de l'estudi de cas. I aquesta millora en la qualitat docent, iniciada al Departament de Química Analítica de la Universitat de Barcelona, se n'ha beneficiat no tan sols tota la Facultat de Química, a través de la transmissió de la seva experiència a altres professors, sinó que l'ha estesa a l'ensenyament secundari i a la formació general de la societat.
És per a tota aquesta tasca que avui concedim el Premi d'Innovació Educativa a la doctora Anna Rigol. Enhorabona pel premi, del tot ben merescut. Sent. Molt bona tarda a tots i a totes. Jo també llegiré perquè no vull deixar res. Llavors, és la manera de ser més eficient. En primer lloc, volia agrair a la Societat Catalana de Química la convocatòria d'aquests premis com a reconeixement a la tasca realitzada en l'àmbit educatiu, en el meu cas concret a la innovació docent. Crec que és molt necessari posar en valor la tasca del professorat perquè no es fa massa sovint, més aviat al contrari, i penso que és una tasca imprescindible. També vull donar les gràcies a la doctora Ana de Juan per haver-me empès a presentar-me aquest premi. Si ella no m'hagués proposat, no seria aquí. Amb la perspectiva de quasi 20 anys com a professora titular de la secció de Química Analítica de la Facultat de Química de la Universitat de Barcelona, puc dir que gaudeixo molt de la meva feina, molt intensa, però també molt gratificant. En la que compagino tasques de recerca i de docència, com bé ha dit la Rosa Maria Mercè, com és propi del perfil d'un professor universitari en el camp de les ciències experimentals. Amb dues tasques que a priori poden semblar diferents, en el fons es complementen. Amb dues tasques, particularment el que més m'omple d'ambdues és poder compartir el coneixement científic, no només amb altres professors, sinó sobretot amb l'alumnat. Des dels primers cursos del grau, que per mi són els més importants, fins al doctorat, passant pels estudis de màster. Sempre m'ha motivat molt la docència i quan vaig acabar el doctorat vaig tenir molt clar que si la universitat em donava una oportunitat seguiria la carrera acadèmica. La meva visió de la docència ha anat canviant fruit d'un procés maduratiu personal, però també d'una adaptació als nous temps i a les noves inquietuds de l'alumnat. En aquest moment, el meu principal repte quan estic davant d'un grup d'estudiants és que s'impliquin en el seu aprenentatge i que el gaudeixin al màxim. De fet, no és massa diferent del que busquem nosaltres en la nostra pròpia feina. Cada vegada tinc més clar que cal buscar estratègies per tal que l'alumnat pugui participar de manera activa en el seu aprenentatge, per la qual cosa no deixaré de reivindicar la necessitat de cuidar una ràtio professor-alumne el més baixa possible en tots els nivells educatius. En la cerca d'aquestes estratègies he anat participant en diferents projectes d'innovació docent. Vull donar les gràcies i compartir aquest premi amb els membres del grup d'innovació docent Química Analítica als ensenyaments de ciències i ciències de la salut, amb qui he compartit i segueixo compartint molt bones experiències d'innovació docent. Per mi és molt important treballar la innovació en el marc d'equips docents, per la sinergia que es crea quan es sumen esforços i punts de vista. Puc dir que la meva contribució més important s'inicia fa 10 anys, juntament amb el doctor Ramon Companyó, que per a mi ha estat un professor de referència i a ell li dec bona part del que sóc com a docent. Gràcies, Ramon. Amb ell vam posar a punt una assignatura del màster de Química Analítica sustentada bàsicament en l'ús de l'eina docent de l'estudi de cas per a abordar problemes químics. Aquesta metodologia planteja problemes reals o gairebé reals, els casos, que són un al·licient perfecte perquè els alumnes es motivin i durant el procés de resolució del problema posin en marxa competències transversals, més difícils de treballar i d'avaluar, però molt necessàries per a la formació del nostre alumnat i cada cop més reclamades pels ocupadors de l'entorn professional. Aquest treball en equip es realitza a l'aula i dona gust observar la seva implicació i els debats que generen entre els membres del grup. La dificultat bàsica de l'aplicació d'aquesta metodologia rau en l'elaboració dels casos, que han d'anar d'acord amb la maduresa acadèmica i els coneixements previs de l'alumnat, però l'esforç es veu recompensat per la satisfacció dels estudiants amb aquesta manera de treballar. Gràcies a la col·laboració amb altres professors del Departament d'Enginyeria Química i Química Analítica en el marc de projectes d'innovació docent, aquesta metodologia s'ha aplicat actualment a altres assignatures de grau i de màster. Recentment, el 2018, vaig poder participar com a assessora i formadora en una iniciativa de la Facultat de Química dins el programa RIMDA de la Universitat de Barcelona.
per contribuir a estendre l'ús de noves metodologies docents, en el meu cas concret, l'estudi de casos, entre el professorat dels nostres ensenyaments. Aquest programa va posar de manifest que l'experiència de compartir punts de vista, idees i maneres de fer de diferents professors és una molt bona oportunitat de millora. No vull deixar de citar una altra metodologia, l'aprenentatge servei, que penso que s'hauria de poder aplicar molt més. El 2017, juntament amb la doctora Teresa Saures i el doctor Miquel Vidal, companys i amics, van participar en l'organització d'activitats a l'espai Estació Ciutat en el marc de l'exposició Després de la fi del món del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, en què estudiants de treball final de grau van tenir l'oportunitat d'organitzar tallers per la difusió científica mediambiental a alumnes de secundària. Aquesta metodologia permet implicar l'estudiant universitari en una experiència formativa amb utilitat social i contribuir a apropar la ciència a la ciutadania. Voldria acabar donant les gràcies a tot el professorat i alumnat amb qui he compartit experiències docents, al grup de recerca del que formo part i especialment a la doctora Rauret, que tinc aquí al davant, perquè em va acollir en aquest grup de recerca i va ser codirectora de la meva tesi juntament amb el doctor Miquel Vidal. També a la secció de Química Analítica, a la Facultat de Química i a la Universitat de Barcelona, perquè tots ells han contribuït d'una o altra manera a aquest premi. I per suposat a la meva família, sobretot a l'Àngel, al Sergi, al Gerard i a la meva mare, per la seva infinita paciència, ajut i suport, vull compartir aquest premi amb tots ells. I finalment, moltes gràcies per escoltar les meves paraules i gràcies pel premi. Bueno, doncs passem ja al darrer dels premis que s'atorguen avui. I abans deixeu-me fer un comentari, que és que o sigui, tots els premis que estem atorgant porten associats una quantitat econòmica, és a dir, creiem que digna no és enorme, però és digna, ¿vale? Excepte els premis que atorgarem ara, que són els d'excel·lència. I potser direu, els d'excel·lència es queden sense compensació econòmica, no? Vam tenir debat l'any passat, i de moment continuarem aquesta línia, mentre no canvia, ara us ho explico, i vam considerar que justament els d'excel·lència és probablement la gent ja que té la carrera, diguéssim, feta, no? Que no li vindrà de la part econòmica, mentre que els altres, especialment els joves, bueno, sí que pot ser una ajuda, no? Llavors, com que els recursos de la societat són limitats, havíem de decidir, no? No hi havia per tot, havíem de decidir, doncs vam decidir que si algú s'havia de quedar fora eren els d'excel·lència. Que d'alguna manera entenem que els d'excel·lència és el reconeixement dels col·legues de la professió el que realment importa més que la dotació econòmica en si. Llavors, aquests que atorgarem ara no en tenen i la resta sí, que són 1.000 euros, creiem que és algo, ja us dic, no és una quantitat extraordinària, però és molt digna donada la capacitat de la nostra societat. Dit això, si tots tenim la placa per la nostra ceramista de confiança, la Xus Montoya, i ara sí ja passo a llegir el Premi de l'Excel·lència en Recerca, que aquest any s'ha concedit ex aequo a Clara Vinyes Teixidor i a Joan Grimal Obrador. Sisplau, primer els aplaudim a tots dos. Llavors, els premiats tenen, no, ja els vam dir, que podien preparar-se una xerrada d'uns 20-25 minuts on ens explicaran una mica la seva trajectòria. Per tant, la presentació que s'ha de fer en aquest cas, diguéssim, és molt més escueta. Molt més escueta, no? Llavors, començarem per la premiada ex aequo, que és la Clara Vinyes, dir que és una de les autoritats mundials dins de la química del bor, no? La química del bor, carburants, etc., i les seves aplicacions. Crec que es pot dir que estaria una menys desenvolupada avui en dia si no hagués sigut per tota la seva dedicació en aquest camp, no? Llavors, evidentment, ja he dit, és una de les autoritats dins de la química del bor i dels carburants.
Per exemple, per fer un comentari, aquest any té lloc un congrés europeu del BOR, no? I una de les conferències plenàries justament la donarà la doctora Clara Vinyes, és perquè veieu justament que és realment una de les autoritats dins del camp. A més, com a anècdota, dic que jo tinc un paper amb ella. Vull dir, no és cap mèrit, no és cap mèrit addicional, però bueno, amb això et farem l'entrega del premi. Moltíssimes gràcies a la societat. És com ha dit el Gregori, és un gran goig i no esperàvem cap gratificació econòmica poder ser aquí i acceptar aquest premi que m'ha concedit la societat i donar les gràcies també al tribunal que ha fet possible o que m'ha avaluat tan positivament. També voldria dir que te donin un premi per fer una feina feta sempre és una alegria, però si realment te'l dona una societat d'aquest nostre país petit, però carregat d'excel·lents químics, aquesta joia és encara molt més gran. I també acceptar que el premi aquest no és només meu, sinó que és un treball d'un equip, el que formem en l'ICMAP a Bellaterra, que està composat per els doctors Francesc Teixidor, Rosario Núñez i José Giné, i també per una col·laboradora de l'Universitat de Girona, la Marisa Romero. A tots ells moltes gràcies per ser-hi dia a dia i moltes gràcies també a tots els estudiants que han anat passant per tots aquests anys pels nostres laboratoris, ja sigui fent un postdoc, fent el doctorat o bé màsters o tesines. A tots ells moltes gràcies i no vull oblidar-me de molts col·laboradors que hem tingut que realment no són de la disciplina de la química, però ens han donat suport en tot moment. A tots ells, moltes, moltes gràcies. Però especialment en Francesc, vull dir, per compartir tants anys la vida i la professió. Vull començar dient que la meva trajectòria, tant acadèmica com professional, no ha sigut mai de la vida convencional d'un investigador. Per què? Doncs perquè jo soc química de la segona professió, promoció de químics de l'autònoma, però realment no sempre he estudiat a l'autònoma. Vaig començar la llicenciatura en químiques a Girona. Com va ser això? Doncs jo estava fent preu el curs 69-70, quan l'autònoma va començar a impartir la llicenciatura en Ciències Químiques i a Girona en aquell mateix temps va començar a moure-se el Col·legi Universitari de Girona, però era amb les llicenciatures de Lletres. Va ser un treball feixuc i insistent dels doctors Enric Casasses i Francesc Rosés que varen fer possible que el curs següent, el setembre de l'any 70, a Girona es comencés a inaugurar els estudis de ciències, perquè allà hi érem químics, biòlegs, físics i enginyers. De la Universitat de Girona, del Col·legi Universitari de Girona, que més endavant va ser la llavor de la Universitat de Girona. Com he dit, vaig estar fent primer, segon i tercer a Girona, i en aquests moments voldria destacar el gran treball que varen fer tots aquests meus professors. En Francesc Rosés, Francesc Esteve, Ibert Barrera, Antoni Oliva, Josep Font, Marcial Moreno.
amb el sentit de que, per què dic que vàrem fer una tasca molt bona? Doncs perquè eren els mateixos professors que impartien les assignatures a l'Autònoma de Barcelona que venien un dia a la setmana a Girona. I com ho feien això? Doncs cada dia fèiem una assignatura. És a dir, podia venir el doctor Barrera doncs, a fer química inorgànica el dimarts i al dematí fèiem les 3 hores de teoria que tocava per l'assignatura, més l'hora de problemes i a la tarda el que fèiem era totes les pràctiques setmanals d'aquella assignatura. Jo en aquells moments només entenia que era una cosa molt feixuga per nosaltres, però amb els anys he apreciat la dedicació seva perquè preparar-se tota aquesta tasca per un sol dia havia de ser esgotador i des d'aquí vull donar-los les gràcies. Llavors, a quart i cinquè ja vaig anar a Bellaterra i, com he dit, formo part de la segona promoció de química de la UAB. Després d'acabar químiques, vaig començar la licenciatura en farmàcia a la Universitat de Barcelona i em vaig doctorar també en farmàcia al cap de molts anys, el 1990. Com he dit, també la meva activitat professional tampoc ha sigut la més comuna. És a dir, vaig començar acabada la licenciatura de química sent docent de formació professional de química, exactament, als Salesians de Girona. I vaig començar, com he dit, els meus estudis a farmàcia. Llavors hi ha un parèntesis dels anys 76 al 79 perquè m'ha dedicat a continuar són les meves nits. Em dedico a acabar la licenciatura i llavors neixen els meus dos fills, en Jordi i l'Estel. Tan bon punt acabo la licenciatura en farmàcia, viatgem als Estats Units per treballar en el laboratori del doctor Ralph Rudolph a Ann Arbor, a Michigan. Malauradament, la mort sobtada del professor Rudolph va fer que jo allà vaig començar la tesi però no vaig poder-la acabar perquè al cap d'un any, degut a la seva mort, varen cancel·lar-se tots els seus projectes d'investigació i llavors varen tornar cap a Barcelona i tampoc en aquells moments què passava exactament, què passava mentre estàvem acabant l'estança als Estats Units? Doncs hem de recordar que la primavera del 81 hi va haver-hi aquella tragèdia alimentària deguda a lo que és l'oli de colza. En aquells moments varen morir per aquesta intoxicació alimentària més de 4.000 persones i més de 25.000 se'n varen veure afectades. Per tant, el govern d'aquells moments va veure-se amb la necessitat de desenvolupar la llei de sanitat per tal d'instaurar els laboratoris municipals que controlen que facin el control alimentari. De tornada a Barcelona, també torno a fer una mica de parèntesis i neix la meva filla Mireia. Va ser l'any 84 quan vaig entrar a treballar en els laboratoris de l'Autònoma perquè el doctor Jaume Casabó tenia un projecte d'investigació amb una empresa de Rubí Upon que es dedicava a medi ambient i bàsicament la finalitat que tenia jo era valorar les partides industrials si era possible la recuperació d'algun component que fos necessari recordo concretament el cas d'una partida que eren de salts de liti que havíem de veure si es podia aconseguir carbonat de liti, perquè aquest carbonat de liti es venia als Estats Units i si seguia realment tota la farmacopea del país. En aquests moments segurament que aquest mateix residus de liti no es farien anar com a antidepressius, que era el que tenia en aquell moment, cap on s'enfocava en aquell moment, sinó cap energia, tothom el problema de les bateries. I llavors va ser l'any 85, ja dic, que es va desplegar aquesta llei de sanitat i es va inaugurar el laboratori a l'Ajuntament de Sabadell. I jo vaig entrar com a farmacèutica a l'Hospital de la Salut de Sabadell i en aquells moments vaig anar combinant el que era els matins el meu treball en el laboratori municipal i la tarda la part experimental de les meves tesis. I sortosament va ser l'any
Vaig doctorar-me l'any 90 i l'any 91 vaig deixar el laboratori de Sabadell per entrar a l'ICMAP, al CSIC, com a científica titular. I va ser el 2002 que vaig ser promocionada investigadora i el 2006 professora d'investigació, que encara hi estic. Vull destacar que justament fa un any vaig entrar com a acadèmica a la secció de Químiques de l'Acadèmia Europea. Com he dit, la meva recerca també ha anat així una mica a moviments diferents, però sempre s'ha basat en el que era la química inorgànica, dintre de l'inorgànica la química del bor i dintre la química del bor els clústers de bor que podem veure representats en aquesta diapositiva. Vull destacar que en aquests, els professors Lipscomb i Brown varen ser galardonats amb els Premis Nobel de Química. El primer pels seus treballs sobre l'enllaç dintre de les estructures del borant i el segon amb els processos d'hidroboració tant en ús a la química orgànica. Aquests són els dos, majoritàriament són els dos compostos de partida que he fet servir al llarg de tota la meva carrera científica, que són un compost neutre, que és l'ortocarburà, i un compost aniònic, que són metalocarburants. Aquests compostos no són tòxics, són resistents a medis de condicions acídiques molt altes i també són resistents a les radiacions alfa, beta i gamma. Dir que el tamany d'aquest clústers de bor és el mateix, un tamany aproximat d'un benzè però en rotació. I de la mateixa manera que el benzè és pi aromàtic, en el cas d'aquests clústers de bor presenten aromaticitat, però aquesta aromaticitat és tridimensional. Hi ha molt pocs grups al món que treballin en clústers de bor i vàrem pensar des d'un bon començament que era per la dificultat que hi havia a funcionalitzar els vèrtexs d'aquests clústers, que en el cas del carburà és un icosaedre i està composat de dos vèrtexs de carboni hidrogen i 10 vèrtexs de bor hidrogen. Doncs vàrem desenvolupar molts mètodes sintètics per fer la monosubstitució i la dissubstitució en els carbonis, com es pot veure a la diapositiva a la part dreta, i també la funcionalització en els bors. Acostumem moltes vegades a representar-ho d'aquesta manera. Els primers treballs de funcionalització va ser l'obtenció de lligands tioèter i fosfina, que varen fer servir com a lligands per coordinació amb metalls i formar els complexos corresponents, que varen fer servir, la primera aplicació va ser en catàlisis, en diferents catàlisis, isomerització, hidrogenació, oxigen, redox i així. I llavors també una vegada funcionalitzat varen veure que era possible estabilitzar nanopartícules, ja sigui magnètiques, o bé quantum dots, i també ho han fet en nanopartícules d'or. He comentat que un dels interessos o un dels objectius que hem tingut ha sigut l'aplicació real d'aquests clústers de bor, perquè pensem que tenen moltes possibilitats. Només cal trobar-los la funcionalització adequada i intentar buscar l'aplicació. Com que sempre m'ha agradat d'ajuntar les meves dues façans, tant la química com la farmacèutica, he buscat camps diferents que pugui ajuntar això. I només ara, de manera molt ràpida, passaré alguns d'aquests exemples. Per exemple, he treballat amb sensors potenciomètrics selectius amb antibiòtics i aminoàcids, amb microsensors d'impedància per mesurar cations sodi, protó i potassi, que són tan importants com a mínim en dos casos concrets, en el cas de les operacions de cor i en el cas del transport d'òrgans pel seu transplantament. Llavors també hem entrat en el cas dels biosensors i hem sigut capaços de fer biosensors que no només reconeixen mutacions genètiques que poden portar malalties, sinó que també fan diferència entre les diferents mutacions. També hem treballat amb el camp d'aplicar aquests compostos iodats
amb el que són els ciments ossis, ja que aquests compostos iodats poden actuar com a contrast de raigs X per, bàsicament, vertebroplàstia, que és quan realment les vèrtebres, per lo que sigui amb el fessa gran, es van fent les parets més fines o bé es trenquen d'alguna manera. Llavors fa falta insertar dintre de les vèrtebres aquests biomaterials i això el que fan és com forrar la vèrtebra, augmenta la resistència i en molts de casos facilita la vida del pacient. I llavors, en aquest cas, fa falta que hi hagi un marcador, perquè has de veure l'estat de la vèrtebra, i això normalment es fa amb bari o amb iode. I en aquest cas nostre, com que de fet estem parlant de compostos iodats i inorgànics, el nanomaterial que es produeix és molt més resistent. Després, darrerament, una de les aplicacions molt importants i amb les que creiem molt és l'aplicació d'aquests clústers de bor amb el tractament del càncer per una tècnica molt novedosa que es diu BNCT. Això es basa en la propietat de l'àtom de bor, que l'àtom de bor en l'estat natural té un 20% de bor 10. Aquest isòtop de bor té una superfície de captura de neutrons molt alta i què fa? Què passa? Que com un nucli de bor 10 captura un neutró, dismuta i dona partícules alfa. Aquestes partícules alfa són unes partícules molt, molt agressives i si aquesta reacció té lloc dintre d'un teixit cancerós, i tinguem en compte que un teixit cancerós forma part d'un òrgan i les cèl·lules canceroses es divideixen molt més ràpid que no pas les cèl·lules normals. Per tant, estan més irrigades, els arriba més sang, els arriba més compost. Per tant, normalment estan molt més carregades de B10 que la resta. Doncs si en aquest moment podem visualitzar i fer-hi arribar els neutrons, farem que només en aquest punt en què hi ha el bor 10 i els neutrons tingui lloc la reacció nuclear i les cèl·lules malignes es morin. Aquest és un exemple d'un cas que varen tractar amb aquesta tècnica al Japó fa pocs anys. Llavors, com hem dit, sempre ens ha agradat fer funcionalitzacions i per poder aplicar aquests compostos en aquesta teràpia cal que hi hagi un nivell alt de bor 10. Per tant, hem sintetitzat aquest tipus de molècules i ens hem preguntat, podrà ser que puguem nosaltres moure aquesta molècula dintre de la sang de manera que el transportem en l'òrgan, allà on volem que hi hagi, que tingui l'efecte? I la resposta és sí. I a part, amb aquestes branques podem transportar també altres fàrmacs que estaran units en aquestes branques, no per un enllaç químic normal, sinó per un enllaços hidrogen i dihidrogen que són més febles i es podrà portar el fàrmac. Llavors, hem treballat molt en veure com es comportaven aquests compostos en solució, amb aigua i en solucions de suero fisiològic. I hem vist que depenent del substituent el comportament és diferent, perquè estabilitzem un isòmer diferent, estabilitzem el cis o el trans. Llavors hem vist com realment es traspassa la membrana celular i la membrana artificial. Hem vist que els podem visualitzar per diferents tècniques de microscopia a l'interior de les cèl·lules cancerígenes i a part els hem pogut confirmar que el que hem caracteritzat es tracta d'aquests compostos de bor. Per què? Perquè la tècnica de Raman ens ha confirmat la presència de la freqüència corresponent a l'enllaç bor-hidrogen, tan típic d'aquestes espècies. I també hem pogut comprovar que aquests compostos arriben al nucli, cosa que és molt important per tractar pel tractament del càncer. I que fent alguna substitució amb un iode, hem vist que en el carburà podíem fer contrastes per raigs X i aquí podem fer compostos que siguin contrastes per PET o bé per SPEC. Realment pensem
que tenim molta feina encara a fer, no sé si tenim temps de fer-la, perquè realment podem funcionalitzar aquests clústers de Bohr amb molts grups diferents i podem fer molècules petites multifuncionals per aplicar-los a multiteràpia. Què vol dir això? Que si som capaços de combinar moltes teràpies amb petita dosis del mateix compost, arribem a tenir el mateix efecte terapèutic. I, per tant, si tenim el mateix efecte terapèutic amb menys dosis, probablement disminuïm els efectes secundaris del tractament i millorem l'estat del pacient. També, a part, podem funcionalitzar-los amb algun grup per visualitzar i llavors tenim els teranòstics. I això què vol dir? Que, a part del tractament que podem aplicar, és molt més ràpid. Doncs només tornar a donar les gràcies a tots els que en un moment o un altre de tots aquests anys de professió, que han sigut molts, més de 45, he tingut contacte i de tots n'he pres. I moltes gràcies, com he dit, a la Societat Catalana de Química, al Tribunal i a tota la família, perquè moltes vegades hem dedicat més temps del que podíem, perquè el fet de ser matrimoni amb en Francesc, això els nostres fills en un moment donat segurament ho han trobat a faltar. Gràcies a la família i gràcies a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, Clara, per l'explicació i passem a presentar el Premi Ex Aequo a Joan Grimal, ara. Del Joan Grimal, dir-vos que el seu camp de recerca és la química ambiental, no, en general, i bueno, estudia moltes coses. Dic que de l'àmbit de recerca, dins de la química ambiental, dic que el Joan ha traspassat el que és la recerca química pròpiament, diguéssim que és conegut fora de l'àmbit del seu àmbit de recerca. La influència que té és molt més gran i, bueno, o sigui, a part dels premis que ha rebut i tal, és en els organismes en els que ha estat implicat i que no és fàcil que et cridin per estar implicat en aquests organismes. Per això vull dir que ha traspassat una mica el seu àmbit de recerca. Com a anècdota, dir que fa temps va estar l'Autònoma donant una conferència a la qual jo vaig assistir dins del públic i recordo que ens va estar explicant una cosa dels contaminants. Era un llac a Escòcia, pot ser que fos a Escòcia, que jo vaig, no, una mica sorprès, dir, ostres, està estudiant una cosa a Escòcia. I bueno, entre les coses que vaig aprendre, perquè escoltant el Joan sempre s'aprenen coses, és que, o sigui, l'aire, l'hemisferi nord i l'hemisferi sud, no hi ha creuament. És a dir, és l'hemisferi nord, tot l'aire que s'està removent al llarg de l'hemisferi nord i el del sud amb el del sud. Però jo pensant, no n'era conscient de que no hi havia creuament entre el de dalt i el de baix. Llavors, bueno, això simplement és una anècdota, no et trec el teu temps. Gràcies, Joan, i et deixo a tu que expliquis la teva trajectòria. I et donaré el premi. Bé, jo en primer lloc vull manifestar el meu enorme agraïment a la Societat Catalana de Química per ser d'aquí, del meu país, per ser una filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, des del meu punt de vista, és dels més grans honors que podia rebre com a la trajectòria científica. He preparat una presentació on parlo de la feina que hem fet, però he intentat posar-la en un context ambiental per una mica donar una mica de racionalitat a les coses que hem anat fent. Aleshores, bé, això seria doncs simplement una figura per mostrar quanta quantitat de molècules sintètiques tenim en el medi ambient. I l'any passat vam fer un grup
vam fer un inventari d'aquestes molècules i dels problemes ambientals que comporten. I bé, més o menys actualment hi ha unes 100.000 molècules d'ús actual. Hi ha un gran desconeixement de les propietats i interaccions d'aquestes molècules en el medi ambient i amb els humans, i plantejàvem la necessitat de que se faci un organisme internacional d'assessorament de la problemàtica d'aquestes molècules i altres temes ambientals. Aquesta iniciativa va rebre el suport escrit, explícit, de 2.100 científics de tot el món, de 90 països del món. Ara, a veure, els meus col·legues van decidir tancar que se pogués apuntar més gent. Jo vaig dir que no, però bueno, vull dir que... I aquí tenim una idea dels països, de l'origen dels científics dels països que van donar suport. O sigui, són tots aquests en verd, i com més fosc és el verd vol dir que n'hi havia més de cada país. De tota manera, no totes aquestes molècules són tòxiques. I per tant, una cosa que ens podem preguntar és què fa que una molècula sigui tòxica. Evidentment, primer serà de les seves propietats específiques. Segon, la dosi. En Paracels ja fa molts anys, uns quants segles, ja ens ho va dir. I per tant, això és una regla fonamental. Però també hi ha una altra cosa en el cas dels humans, que és el temps. Pensem que normalment, quan es calcula la dosi letal mitja d'un compost, què es fa? S'agafa un grup d'animals experimentals, a una part se'ls dona una dosi d'un producte i a l'altra part no. I se compara si en aquells que els han donat la dosi els ha passat alguna cosa, si s'han mort, per exemple, o no. I si és que no, s'augmenta la dosi. Però tots aquests experiments sempre són que és una exposició puntual. I això no és, en realitat, el que ens passa a la majoria de persones. La majoria de persones estan exposades un temps llarg de la seva vida a dosis baixes d'alguns contaminants. I aleshores això és un plantejament una mica diferent. Aleshores això marca la importància del temps. Clar, si parlem del temps, un tema és com mesurem el temps. Home, ja ho sabem, el mesurem amb els rellotges i amb el calendari. Però els rellotges i el calendari estan, calibrats amb els moviments del planeta Terra. És a dir, que mesurem el temps amb els efectes de la força gravitatòria. Si volem mesurar el temps al passat, aleshores mesurem el temps a partir dels isòtops. És a dir, mesurem el temps amb els efectes de la força nuclear dèbil. Però els organismes vius, inclosos els humans, tenim un altre temps, tenim una espècie de rellotge intern que depèn del metabolisme, i el metabolisme és la química, i això depèn dels efectes de la força electromagnètica. Clar, tots aquests sistemes de mesurar el temps van cap endavant, òbviament. El temps sempre corre cap endavant, és la característica principal que té. Però el temps aquest metabòlic té algunes característiques diferents dels altres. No és lineal en comparació amb els altres sistemes de mesura i és una mica particular de cada organisme. Hi ha variacions en cada organisme. Això vol dir que l'exposició a contaminants és més crítica en les etapes de vida en què el temps corre molt de pressa. I això és quan és que corre molt de pressa, doncs quan els organismes s'estan formant, quan el seu metabolisme els està formant. Des d'un punt de vista pràctic, això és, quan corre més de pressa, és quan el nen s'està formant a la panxa de la mare, és a dir, les primeres setmanes de gestació i després la segona part del període de gestació i els primers anys de vida. I després, en la vida d'una persona, podem definir diferents etapes que cada una té unes particularitats i que, com podeu definir, com podeu veure, estan marcades per el temps intern aquest que tenim. Aleshores, això queda molt bé així explicat, però té unes conseqüències pràctiques. Per exemple, amb un estudi que vàrem fer a Astúries, a una cohort d'Astúries, vam estudiar les concentracions de diversos compostos organohalogenats en la sang materna, en la placenta i en la sang de cordó.
Recordem que la sang materna i la sang de cordó són diferents. La del cordó és la del nen que acaba de néixer i la materna és de la mare. I la placenta la separa. Ara, aquest estudi ja mostrava que la placenta no separa els contaminants que té la mare del nen. Per exemple, com era d'esperar, la mare en té més, però una part passa al nen. De tota manera, la part més interessant d'aquest estudi era veure com, per certs compostos, com per exemple el DDT, n'hi havia més en el nen que a la mare. I per què és això? Bé, perquè el DDT, per una reacció metabòlica molt coneguda, es metabolitza ADD, que no és tan tòxic. Però com que el nadó encara no té el metabolisme format per eliminar el DDT, aleshores se li acumulava més. I això també passava amb aquest, el polibromo difenilèter, que no arribava tant, però també aquest es degrada i en el nen se li acumulava molt. És a dir, això és un polibromo, és un congènere, diguem, no tan clorat, que no es degrada tant, i en canvi aquest, que es degrada més, se li acumulava més. Això de tenir més DDT en sang, o tenir més exposició de DDT, en un altre estudi vam poder veure alguns efectes. Per exemple, aquest estudi el vam fer a Chukotka, a la part més oriental de Rússia, i allà, bueno, això seria un mapa, això serien tots aquests punts, vam estudiar la sang, els nivells de compostos organoclorats en sang de mares de Chukotka. I vam mirar què els havia passat en els nens. I bé, la nostra gran sorpresa va ser veure que en el cas de les mares que tenien més DDT en sang, el període de gestació havia estat una mica més llarg i els nens sortien més, amb major pes i amb major, i més grossos. O sigui, això a priori es podria considerar un avantatge. El que passa que si això t'ha passat per exposició al DDT, probablement no és un bon negoci, diríem. He de dir que aquest estudi és gairebé el primer que identificava uns efectes d'exposició a DDT en nadons a DDT, no a DDE o altres compostos. Clar, això és un estudi fet ara, és a dir, fa poc, i per tant l'exposició no era molt alta. En canvi, n'hi havia algun molt anterior, publicat a Lancet, però en dosis de DDT brutals, que era, i aleshores surten unes coses diferents. En qualsevol cas, el que li passa a la mare és important pel nen. Per exemple, una altra cosa que vam trobar és que si la mare no s'engreixa prou durant l'embaràs, és a dir, si el pes gestacional no és l'indicat per l'Institut de Medicina dels Estats Units, que s'agafa, sol tenir el nen, quan neix, sol tenir una concentració un pèl més alta d'alguns contaminants d'aquests persistents com aquests organoclorats. I això també coincideix en que si aquest increment de pes no és suficient, aleshores també en el calostre hi sol haver unes concentracions més altes de compostos organoclorats. Si el pes és excessiu, no passa això. O sigui, això d'acord amb les recomanacions del pes de l'Institut de Medicina. Bé, en general, hem participat i gairebé, jo diria, ajudat a crear la cohort infantil d'IMMA, Infància i Medi Ambient, i molts estudis d'aquesta cohort el que han mostrat és que molts dels efectes que tu observes en nens quan tenen 4 anys o quan tenen 8 anys depenen de l'exposició a contaminants que varen tenir in utero. I això com ho hem vist? Doncs perquè, per exemple, si tu mires els contaminants que tenen els 4 anys, mires els efectes, per exemple, a nivell d'asma, alteració d'hormones tiroidees o altres coses, no té cap relació estadística. Però si mires els nivells que tenia in utero, aleshores sí que veus relacions estadístiques significatives. A nivell d'aquest composto, ja deixant els nens i mirant els adults, per exemple, un estudi que també crec que val la pena esmentar va ser quan vam trobar que l'exposició, també novament al DDT, però també alguns policlorobifenils, tenia a veure amb la mutació de l'oncogen Kras
en malalts de càncer de pàncreas. Els malalts de càncer de pàncreas no sempre tenen la aquest oncogen que ha resmutat, però si estava mutat, és a dir, hi havia una correlació amb més exposició a DDT, a DDE i també alguns compostos, alguns policlorobifenils. En relació també a exposició a compostos organoclorats, un altre tema que vam trobar i que va ser interessant és el poble de Flix. Aquest és el poble de Flix, això és el riu Ebre, això és el meandre tan impressionant de Flix, i aquí tenim una fàbrica cloralcalí. Aquesta fàbrica cloralcalí, com és normal, perquè es permet, està legislat, emetia una quantitat important de hexaclorobenzè, i el que vam trobar és que en el poble hi havia una 6,7 vegades més risc de tenir càncer de tiroides en homes que en la població general de la província de Tarragona. També es va trobar que l'exposició a hexaclorobenzè estava correlacionada amb alteracions de les hormones tiroidees, encara que fossin subclíniques, a la població de Flix. En canvi, i ho dic això perquè no sempre és trobar desgràcies, sinó de vegades és a l'enrevés, l'hexaclorobenzè s'havia definit com un compost que a certs llocs, com per exemple el Kurdistan turc, produïa porfiria cutània tarda. I en canvi, aquí a Flix, no vam trobar cap cas de porfíria cutània tarda i d'alteració de la porfíria cutània tarda és una malaltia del fetge i l'alteració i abans que arribar a porfíria cutània tarda hi ha alteracions de les coproporfirines, doncs a Flix tampoc hi havia una alteració molt gran. Això per què pot ser? De fet no ho sabem. Una possible raó és que l'exposició a hexaclorobenzè al Kurdistan turc va ser molt més gran que aquí, tot i que en aquest poble vam trobar els nivells rècords d'hexaclorobenzè en sang, o també que allà va ser per ingestió via digestiva i aquí era per via respiratòria. Això és el... Bueno, ja heu vist on és, això, aquí tenim l'embassament de Flix i teníem tot un delta que eren residus abocats per aquesta indústria cloralcalí. Aleshores, per exemple, si pensem en els policlorobifenils, això són concentracions de policlorobifenils descrites a la literatura en sediments de rius i de llacs, i si posàvem a les concentracions d'aquesta massa que heu vist, seria això. Aleshores, com a conseqüència d'haver trobat tot això i el problema ambiental, al cap d'un temps vam aconseguir que... això també, a part de... També hi havia compostos volàtils, no només l'hexaclorobenzè, aquí tenim tota una colla que impactaven també en la població. És a dir que de vegades també és molt important estudiar els compostos volàtils perquè encara que no són persistents, si hi són sempre tenen un efecte clar a la salut. Però vam aconseguir, que en un moment determinat s'aprenguessin mesures per arreglar el problema. I aleshores, no entrarem en els detalls, però es va aconseguir que arreglar el problema va ser un cost d'uns 200 milions d'euros, que el 75% va pagar la Unió Europea. Aquí teniu una imatge on, com que això s'havia de treure, una de les primeres coses era posar una paret de pal planxes per evitar que quan quedem aquí tot el residu se'ns vagi a riu avall. I aleshores aquí ja es veu, una imatge val més que mil paraules, que el color de l'aigua és diferent, això vol dir que la paret funcionava bé. Sempre bo veure-ho. Bé, aleshores això ja es va treure i ara està així. I aquesta paret encara no s'ha tret per una història d'un problema judicial, no per un problema judicial, sinó perquè hi ha un jutge que no sé què, que encara ha de decidir si ja es pot treure o no. Però en teoria això ja es podria treure. L'impacte del que s'havia fet en relació a la planta cloralcalí a través
a través de l'aire, havia arribat a altres llocs. Aquí en vermell tenim la zona de Catalunya on més o menys aquest impacte el vam detectar. Però també, a part d'això, i ara no té res a veure amb la planta cloralcalí, també vam estudiar en general en el medi ambient aquests compostos organoclorats i organobromats com es distribueixen. I per això vam estudiar llacs d'alta muntanya, entenent per llacs d'alta muntanya tots aquests punts d'Europa, eren llacs d'alta muntanya, entenent per llacs d'alta muntanya llacs que només reben aigua de pluja o neu, però no aportacions de rius. Bé, aleshores aquest estudi el que ens va permetre veure, també va ser una mica sorpresa, és que els llacs més contaminats eren els més alts, per tota una sèrie de compostos com el DDE, aquests PCBs, els més pesants. I això tenia a veure amb la temperatura, és dir, els llacs més freds eren els que on s'havia acumulat més contaminació i els peixos estaven més contaminats. Fixeu-vos que això és una mica contraintuïtiu, perquè les fonts d'emissió estan a baix, més a poca alçada, i per tant els més alts, on els que estan més enfora de les fonts d'emissió, són les on veus més nivell de contaminació. Bueno, una altra cosa que vam fer va ser també estudiar els polibromodifenilèters, i en aquest cas, una cosa que ens va sortir, que tu esmentaves una mica, és que el llac Loch Nagar era el més contaminat d'Europa. I bé, això, per nosaltres el Loch Nagar, el Loch Nagar era un llac qualsevol com altre, però no per tothom, perquè ràpidament va ser, quan encara no s'havia publicat l'article, que ja estaven les galerades, ja vam sortir a la BBC, i a més és que resulta que Loch Nagar està a Balmoral, que és la residència dels reis d'Anglaterra, bueno, del Regne Unit. I a més tot d'una li van posar Royal Trout, o sigui, no un peix qualsevol, sinó un peix real. I sí, la cosa va durar, perquè també això era l'edició de UK. He de dir que afortunadament això no va suposar l'esfonsament de la monarquia anglesa, perquè, però vaja, a mi no és que jo sigui molt monàrquic, però bueno, és dir, però bé, també he de dir que la reacció dels anglesos doncs va ser fer un institut a Aberdeen per estudiar per què el Loch Nagar tenia aquesta contaminació. I una postdoc que havíem tingut nosaltres, que era la Mary Russell, que havia tornat a Escòcia i estava buscant feina, la van contractar. I vull dir que hi ha llocs que reaccionen d'una manera i llocs que reaccionen d'una altra. Bé, continuant, és a dir, nosaltres sí que vam continuar estudiant per què hi havia aquest nivell de contaminació a zones d'alta muntanya, i una cosa que vam fer, ja no per tot, perquè això costava molt, a quatre punts d'Europa, un d'ells Loch Nagar, era mirar què cau en la deposició atmosfèrica. I bueno, aquí hi ha uns, això és en el llac Redon, uns quants mostrejadors d'aquests de deposició atmosfèrica, i aquí també vam trobar una cosa curiosa, que és que els polibromodifenilèters, hi havia més deposició de polibromodifenilèters quan el vent, les masses d'aire, no el vent, les masses d'aire venien de l'oest, essencialment del nord d'Amèrica. I això, l'explicació és perquè als Estats Units s'utilitzen moltíssim aquests compostos i, bé, doncs en els punts, o sigui, els dos llacs més a l'oest, és dir, el llac Redon i Loch Nagar, eren els que rebien més d'aquests compostos que són uns retardants de flama. Bé, una altra cosa en la que en el temps passat vaig treballar va ser el transport de compostos orgànics no contaminants a la columna d'aigua del mar. I en aquest cas vam trobar, utilitzant trampes de sediments invertides, que a part d'haver-hi un transport cap avall, també hi havia un transport cap a dalt i que no eren iguals. O sigui que hi havia com una resíntesi i reemissió cap a dalt dels compostos. Això va ser un treball que vaig poder fer a l'estada de l'Oregon State University, a l'Escola d'Oceanografia,
Després ja, bueno, no vaig tenir ocasió perquè això era, bueno, tecnològicament no era fàcil. I bé, aquí queda una mica, bé, és un tema que en un futur també penso que tindria interès continuar desenvolupant, però això demana un desenvolupament tecnològic important. Aquí tenim novament totes aquestes molècules tan complicades i tal i qual, però aquesta està donant molta guerra en la seva simplicitat. Aleshores, el CO2... ja ho sabeu, que té un efecte hivernacle, però el gran punt és saber quina importància té que tot aquest CO2 que diuen que hem tirat, què tan important és. Bé, això ho podem saber si mirem com ha evolucionat el CO2 en el passat. I a partir d'estudiar testimonis de gel, que s'agafa la columna, el testimoni, i després això s'ha fet a l'Antàrtida perquè és on hi ha columnes de gel més llargues, i tallant-lo a trossets, i fonent el gel a dins un espectròmetre de masses, es pot calcular quina era la concentració de CO2 i altres gasos, però sobretot CO2, en el passat. I aquí tenim la reconstrucció del nivell de CO2 als últims 800.000 anys. Què es veu? Que el CO2, de forma natural, canviava, variava. I variava des de valors de 270-280 parts per milió, més o menys, a 180-190. Quan el CO2 estava baix, estàvem en un període glacial, i quan el CO2 estava alt, estàvem en un període interglacial. Molt bé. Aleshores, ara podem dir, i ara què? Doncs ara és això. És dir, quan nosaltres, quan estava de forma natural el CO2 en un període alt, perquè estem ara vivim un període interglacial, els humans ja l'hem passat aquí dalt. O sigui que l'efecte no és petit. Aleshores, si volem estudiar millor què passa ara, aquí tenim aquesta pujada, la podem estendre, i aquí teniu les mesures. Aquestes mesures ja no són del gel, són les mesures fetes a l'atmosfera, aquí, en concret aquestes, a Mauna Loa. A Mauna Loa està a les illes Hawaii. Per què es fa allà? Perquè és al mig del Pacífic, i per tant aquestes mesures estan molt poc influenciades per fonts locals. Bé, aleshores jo aquí, a més, he posat les dates d'aquestes reunions tan famoses, Kyoto, Copenhague, Doha, París, tot això, que hi ha hagut tants avisos de que això és molt important, que s'han de prendre tantes mesures, etc, etc, i ja podeu veure l'efecte que han tingut. O sigui que cap ni un. A veure, no dic això per dir que això no, que aquestes reunions no hagin estat importants. Més val que es facin que no es facin. Però veiem que on anem, veiem com anem. Aleshores, per encara veure-ho millor, podem fixar-nos en aquest últim període. I aquí tenim, per exemple, els últims anys. I això, per exemple, el 2020, que va ser l'any de la pandèmia, que hi havia tantes notícies dient, bueno, enguany s'han cremat no sé quantes menys tones de combustibles i per tant ens hem estalviat no sé què. Bueno, el 2020 el CO2 va pujar, això és la mitjana anual, o sigui l'increment anual, 2,8 parts per milió. El 2019 havia pujat 2,9, o sigui que només ens vam estalviar una dècima. En canvi, el 2021 va pujar 2,2. Què vol dir això? Potser això vol dir que l'efecte, jo ho interpreto així, no ho sé, que l'efecte del Covid potser és que, clar, com que això ho estàs mesurant al mig del Pacífic, trigui un temps, ja no, la barreja no és instantània. Potser tu estem veient l'efecte del Covid més aquí que no aquí. En qualsevol cas, però, vol dir que va pujar dues parts per milió. I si aquestes que hi ha mesures a l'aire mirem amb el temps, veiem que el pendent de la pujada ha anat augmentant. És dir, al principi era 1,3 parts per milió per any, després 1,8 i ara 2,3 estem. O sigui que anem accelerant la cosa. Aleshores, tot això se suposa, bueno, se suposa no, es pot mesurar, que ha donat lloc a increments de temperatura. Això és la temperatura mitjana anual de mars i oceans de tot el món. I això són les desviacions respecte a la temperatura mitjana
calculada agafant un període de 1940 a 1980, abans es veu més fred i ara molt més calent. El 2021 ha baixat un poquet, per això evidentment hi ha una variabilitat, no ho podem agafar, però bueno, això és el que hi ha. De tota manera, tot això coincideix amb el que ara hem estat vivint aquests dies i bé, amb el previst per als informes del panel internacional del canvi climàtic. Ara, m'agradaria que quedi clar que això només és la primera part del canvi climàtic. D'això no en parla l'IPCC, perquè l'IPCC el que fa és, l'IPCC vull dir l'International Panel on Climatic Change, només parla de les coses que s'han pogut demostrar i constatar. Però el que hem de tenir en compte és això, és dir, el que us he ensenyat al principi a partir de mesures, és que el CO2 els últims 800.000 anys ha variat en aquest interval. Aquí era època glacial i aquí era època interglacial. I l'increment entre una i altra era 90. Doncs nosaltres, quan estava alt, l'hem passat ja a 136, i anem tirant amunt. Aleshores, això què vol dir? Bueno, això vol dir que estem fent un experiment amb el nostre planeta. O sigui, això no sabem, no hi ha antecedents a la història geològica de la Terra dels últims 3 milions d'anys que permetin dir, si tenim el CO2 aquí dalt, passarà això. És un experiment. Nosaltres hi som a dintre, vull dir, té més interès. Vull dir, Aleshores, diguem, per intentar esbrinar una mica cap on anem, nosaltres també hem fet feina amb això, per això us explico tot aquest rotllo. Si es diu que a partir de molècules, a partir d'algues cocolitoforals que sintetitzen unes cetones que triiodin saturades, resulta que aquestes algues cocolitoforals ens fan el favor, bueno, se'ls fan a elles, però a nosaltres ens serveix, que la temperatura de l'aigua en què han viscut, si és calenta, té més proporció de cetones diinsaturades i si és més freda, té més proporció de cetones triinsaturades. I a damunt, la proporció aquesta és estable davant els processos de diagènesi i de transformació que porten des de l'alga fins al sediment. Per tant, hem pogut fer una sèrie d'estudis, en concret alguns els vam fer aquí a la zona davant de la península Ibèrica, al marge de Portugal, per intentar entendre un poc més què està passant o què pot passar. Clar, això són estudis en el passat, on s'han mirat, per exemple, èpoques interglacials, èpoques glacials, èpoques interglacials. Bueno, el que es veu és que hi ha hagut canvis bastant bruscos en temps petits i que aquests canvis molt bruscos van associats a reestructuracions dels corrents marins, que ara no entrarem a discutir-ho perquè si no acabaríem avui. Però això ha passat. I això, això pot tornar a passar. De fet, no ara mateix, però anem cap allà. Aleshores, a més, quan hi ha hagut aquests canvis bruscos, una de les coses que també hem vist amb aquests estudis del passat, i no amb les alquenones, sinó amb el cols i alcans de plantes superiors, que quan els mires al mig del mar doncs t'estan indicant la intensitat dels vents, bé, doncs quan hi ha hagut aquests canvis bruscos i aquestes reordenacions dels corrents marins, doncs aleshores l'increment del vent ha estat com a mínim un ordre o dos de magnitud. O sigui que si ara, evidentment hi ha una causa física per això, però això però no és una teoria, això són mesures també. Vull dir que no, aquí jo no parlo de res de teories, sinó de mesures que hem fet, de coses que han passat en el passat i quan han passat poden tornar a passar ara. Bé, doncs ja no anem més enllà, però hem de tenir clar que, evidentment, la nostra salut depèn de la salut del medi ambient que ens rodeja. I això és una de les coses clares. I, hem de tenir clar que l'encalentiment global és de lluny el problema més important que té la humanitat pel manteniment d'unes condicions adequades de desenvolupament. A part de l'augment de temperatura, estem traient el clima del planeta de les condicions d'estabilitat que ha tingut els darrers 3 milions d'anys.
I per tant estem fent un experiment amb el planeta i nosaltres hi som a dintre. Això jo crec que és claríssim. Bé, aleshores, tot això que us he explicat no hauria estat possible sense l'ajut inestimable i imprescindible d'una sèrie de persones, com aquí l'Esther Marco, la Roser Chalé, la Immaculada Fernández, la Marta Casado, la Yolanda González, Guillem Carrera, Rosa Mas, Rosa Maria Alonso, Viviana Hortelano i uns quants més. Tot això són els tècnics que han fet que funcioni el laboratori. I és imprescindible perquè si aquests no treballen no es pot fer res. Aleshores, a més, justament, jo no sé si us heu plantejat quina relació hi ha entre els dos premis ETS-EQUO d'avui. Doncs mira, resulta que l'Esther Marco, abans de treballar amb nosaltres, va treballar en el grup de la Clara Vinyes. O sigui que si algú vol el premi, ja sap a qui ha de fitxar. Però bé, ja que estem amb això dels tècnics, ara s'està discutint una llei de la recerca i a mi el que em sorprèn és que només és per als investigadors, no inclou els tècnics. O sigui, sembla mentida que els que han fet la llei aquesta o l'estan proposant no entenguin com funciona la recerca al segle XXI, jo diria, i en bon tros del segle passat. Però bé, bueno, ja veurem com s'acaba això. A part d'això, evidentment, altres col·legues que també han estat essencials i són essencials al grup, i a mi en concret, i que els hi estic terriblement agraït, són la Pilar Fernández, el Barent Van Drouge, la Belén Martrat i el Jordi López. I també tenim ara tota una sèrie de que estan fent la tesi, bueno, postdocs, la Mercè Garí, la Natàlia Bravo, l'Aleix Cortina, i gent que està fent la tesi, el Raimon Martínez Prats, la Clara Jaén, la Isabel Díez. També he de donar les gràcies als dos supervisors que vaig tenir en dues estades postdoctorals, el Bernd Simonet a l'Oregon State University i el Geoffrey Eglinton a la Universitat de Bristol. I, com no, el Joan Albaigés, el que em va dirigir la tesi doctoral i que sempre he considerat que era el meu pare científic i que em va ensenyar moltíssimes coses de com treballar i de com avançar. Bueno, això, diguem, tota aquesta feina ha donat lloc a fer 52 tesis doctorals, de les quals la majoria s'han escrit en català, tot sigui dit, en castellà i en anglès també, i de tesines i tesis de màster i grau també n'han sortides unes quantes més, també la majoria en català, en castellà unes quantes, en anglès, en portuguès i en francès. I el meu agraïment a l'Esther, la meva parella, la Carme, el Joan i la Teresa, els meus fills, l'Elisabet, l'Anna i la Laura, les seves parelles, la Maria Antònia, la meva germana, el Jaume, el meu germà i la seva dona, la Carme, el Xavier i la seva dona, la Mar, i l'Ignasi, dos nebots, i també la Neus, que és una nena, una neboda neta meva de 13 mesos i dos més que estan arribant. I no us ho creureu, però avui resulta que aquesta, que encara quasi no parla, s'ha posat en contacte amb aquest dos i ens han enviat un missatge. Bueno, i moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, doncs ara, amb la solitud d'aquesta taula, em toca fer la cloenda d'una jornada esplèndida que ara s'acaba formalment, però que continua a baix amb una copa de cava, o en fi, les copes que pugueu resistir. Jo, per mi ha sigut realment una jornada esplèndida de veure, no sé, des de casos del talent científic, els científics joves, l'empenta, la qualitat, tot el que han mostrat amb els dos exemples i segur que en tindrem molts més amb els anys que vindran. També molt, molt content, no em coneixia a fons, el Premi a la Divulgació, la passió que ha mostrat i la determinació per reivindicar la química i no la no química a la societat, però que és una feina, evidentment, per tots. No em descuido l'innovació docent, i no me la descuido perquè jo ja continuo amb bastants cabells blancs i he tingut mestres.
he tingut mestres, algun dels quals està per aquí, Gemma. Tu, sens dubte, amb l'inovidable Marcial, amb aquella universitat dels anys 60, que espero no voler, que no vulgueu tornar a reviure, però que tenia aquestes excepcionalitats, a més d'alguns catedràtics, com el doctor, no sé, Granados mateix, o Calvet, o en fi, el Costa López, i en fi, i el mateix Buscarons, tot sigui dit. I després amb la tesi, l'inoblidable per mi, mestre absolut des del Fèlix Serratosa. I hem acabat amb dues plenàries, esplèndides. Clara, moltes felicitats, una feina esplèndida, una feina, vull dir, amb molts exemples de l'aplicabilitat d'una, semblaria, una química que donaria poc marge per fer la quantitat de coses que han fet, amb en Teixidor ja ens coneixem de fa temps, i esplèndida també per la vitalitat de les teves netes. I que espero que agafin l'exemple de l'àvia per tirar endavant amb el que és una carrera professional i brillant, que formis part dels que ajudin a la darrera transferència de la també magnífica presentació que ha fet el Joan. El Joan per mi no era cap novetat, perquè ens coneixem ja bastants anys. Jo he anat fent anys i tu has anat perdent cabell, però fa anys, sí. Però ens coneixem de molts anys i la categoria i la qualitat d'aquesta visió que abans ha dit el Gregori, que va més enllà de la química, i que ens ha fet una presentació que, esclar, que ens podia deixar un cert regust, però que enfrontar-te amb la realitat és la manera de trobar maneres de resoldre-la i que està en mans, pel que sembla, més de la societat que no dels poders, el fer pressió per fer-la. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies per l'assistència, moltes felicitats a vegades als guardonats, esperar l'any que ve retrobar-nos amb els nous premis, felicitats a la Junta de la Societat Catalana de Química, la meva, i bé, ara el cava us espera i que us sigui de molt profit. Gràcies.